Convergència i Unió presenta la llista electoral per les properes eleccions municipals del 22 de maig, on destaca la presència de cares noves gairebé al 50%. Tot i que mirant les primeres posicions, la llista es podria definir com a continuista. Per Juli Gendrau, Berga necessita el lideratge que pot aportar CiU per resoldre els problemes que té la ciutat. Amb la presència de més de 200 persones es va presentar dissabte a la tarda el llibre de Roger Cortina anomenat Capelles de Caral. El llibre fa un recorregut per les 9 capelles de Caral construïdes entre els segles XVII i XX. Cortina va demanar que el projecte de reactivació de Caral sigui una realitat i no s'utilitzi per fer política. Es presenten els cartells triats pel jurat per poder anunciar les festes de Corpus de 2011. Els 5 cartells candidats romandran exposats a l'oficina de turisme i tothom podrà emetre un vot. El més votat serà el premi. Caral, Escobet, Calonge, Escribano i unes 80 signatures més són presents a la 61a exposició col·lectiva de pintors berguedans Memorial Jacint Codina, que es va obrir dissabte a la tarda a Berga. Enguany, segons els entesos en art, la qualitat de les obres presentades ha experimentat una pujada significativa. Juli Gendrau va presentar el passat divendres la totalitat de la llista electoral que l'acompanyarà a les eleccions del 22 de maig. Cal destacar que és una llista continuista al 50%, si bé a les 10 primeres posicions repeteixen 5 dels actuals regidors de l'equip de govern. No hi són les regidores Carme Berniol i Rosa Guitart. Dels 21 noms de la llista podem trobar a la segona posició a Maribel Iglesias, que és diplomada en treball social. Ramon Bajona, enginyer i professor, és el tercer. En quarta posició hi trobem la primera cara nova, Conxita Medina, que és metgessa. El cinquè lloc és per Àngel Guiu, que és enginyer. El número 6 per Sílvia Salvador, professora i matemàtica. El 7 per Jaume Vima, que és farmacèutic. El 8 per Ramon Gorgas, que és empresari. El 9 per Jaume Vegas, diplomat en empresarials. I la desena posició és per Caral Calderer, que és llicenciada en dret i procuradora. Per Juli Gendrau, la llista combina experiència de govern amb noves idees i solucions per la ciutat. Una candidatura doncs, que combina experiència de govern amb la continuïtat doncs, de diferents regidors en diferents llocs de la llista, com són el Ramon Bajona, com és la Maribel Iglesias, com és també el Jaume Vima i el Jaume Vegas, i llavors també combina noves idees, noves incorporacions, nous projectes, doncs, com són la Conxita, la Concepció Medina, la doctora Medina, com és també l'Àngel Guiu, com és també la Sílvia Salvador, com és també doncs, la Caral Calderer, el Ramon Gorgas, gent nova, gent que poden aportar molt a la ciutat. També hi tenim gent amb experiència de gestió, gent empresària, com és el cas del Ramon Gorgas, gent que en els seus llocs de treball doncs tenen diferents responsabilitats en la gestió, que en aquests moments doncs, creiem que és molt important. Pel cap de llista del grup de Convergència i Unió, una de les principals qüestions del pròxim mandat és aconseguir que la gent de Berga pugui treballar i viure a la ciutat. Per això es tindrà una especial cura en tot el que respecta a l'ocupació i a la generació de treball. Per tant, una de les prioritats més importants serà l'ocupació de la gent de Berga. Nosaltres hem de lluitar perquè la gent pugui viure i treballar a la nostra ciutat. Serà un dels objectius bàsics de la nostra ciutat, el que és l'ocupació i la cohesió social. Per tant, doncs, cal dir que aquesta gent, aquestes 22 persones que en aquests moments doncs, ens acompanyen en aquesta aventura electoral, són gent que s'han compromès ja amb les diferents àrees, amb els diferents sectors que ja estan treballant, tant des del nivell professional com també des del voluntariat, doncs són gent ja compromesa amb la ciutat i amb la comarca. El grup de CiU a la ciutat de Berga afronta aquestes eleccions conscient que vivim moments difícils per l'actual context de crisi econòmica. Però des del partit es considera que també és un moment d'esperança. Gendrau va dir que CiU en aquests 4 anys ha parat el cop que ha representat la crisi econòmica a l'Ajuntament de la ciutat i ara, després d'un punt d'inflexió, s'està en el bon camí de la recuperació. Ja ho vam dir amb la presentació dels candidats, hi ha un seguit d'actuacions fetes pel que fa a gestió
que s'han d'anar avançant, que en aquests moments ens van anar bé perquè era parar el cop, en èpoques difícils, en èpoques de crisi, en èpoques que la bonança econòmica es va acabar, doncs hem aguantat el cop de l'Ajuntament, no s'ha ensorrat. Llavors, amb aquesta línia ascendent que els últims resultats econòmics ens estan donant, doncs jo crec que vam fer el punt d'inflexió i en aquests moments la continuïtat pot anar en aquest sector. L'equip que encapçala Juli Gendrau considera també que és l'hora de sumar i fer pinya. Per això es mostrava disposat a entendre's amb altres formacions pel bé de la ciutat, com han fet fins ara. Gendrau també va dir que la ciutat de Berga ha de comptar amb el suport de la Generalitat i en els últims mesos aquesta sintonia és la bona. Dissabte a la tarda es va presentar a l'interior de l'església de Sant Joan de Berga el llibre de Roger Cortina i Ferràs, Capelles de Caral, que ha editat l'editorial Cenobita. La presentació es va fer davant de més de 200 persones. El rècord d'assistència va anar acompanyat per un torn de parlaments que va resultar molt interessant. La primera en parlar del llibre va ser la historiadora berguedana Maria Dolors Santandreu, que va felicitar l'autor del llibre dient que és una obra rigorosa amb la història i molt ben escrita. I amb aquest llibre que avui presentem, Roger Cortina i Ferràs s'afegeix amb tots els honors a aquesta nòmina d'autors. El Roger ha focalitzat el seu estudi en un aspecte molt concret de la devoció popular envers la Mare de Déu de Caral, les capelles de la muntanya. Les estudia una a una, detalladament, acuradament, i incorpora dibuixos, versos i fotografies que conformen un conjunt molt harmònic. És un llibre que tot berguedà hauria de tenir a la seva biblioteca. El president del Casal d'Europa, Jaume Farguell, va parlar de l'autor i va dir que té dues passions, Berga i el patrimoni cristià del municipi. El Roger té dos amors, no sé si en té més, però en té dos de ben definits. Un d'ells és la ciutat de Berga i un altre és tot el que és el seu patrimoni cristià. Conflueixen aquests dos requisits del seu tarannà i del que l'ha fet gran a ell, i concorreixen en aquest llibre doncs amb una perfecta simbiosi. Ell ens parla sempre, el seu referent és Berga. Una vegada va dir la seva mare que era, quan era molt jovenet, penso que eres a Castell de l'Areny i t'enyoraves. Això ja ho diu tot. L'autor va agrair el suport donat pels respectius ajuntaments de la ciutat al respecte de la conservació de les capelles de la muntanya. Especialment es va referir a l'actual equip de govern que en un temps rècord va fer tot el necessari per reconstruir algunes d'aquestes construccions que estaven molt malmeses per les bretolades o pel pas del temps. Cortina va ser clar i va dir que a les portes de les eleccions hi ha grups polítics que no tenen la mateixa sensibilitat per salvaguardar aquest patrimoni de tots. Tenim a la cantonada una nova convocatòria d'eleccions municipals i davant el reguitzell de partits polítics que aspiren al govern municipal s'ha de fer notar que no totes les formacions tindran la mateixa sensibilitat a l'hora de recolzar iniciatives i actuacions d'aquest tipus i que com a berguedans tenim el deure a l'hora de triar de mirar molt més enllà dels nostres interessos personals i pensar en tantes i tantes coses de Berga que ens donen carta de ciutadania pròpia. L'autor del llibre també va demanar als polítics que no utilitzin Caral per fer campanya i aconseguir vots, i si parlen de Caral i l'hostatgeria ho facin valorant les possibilitats econòmiques actuals. Per acabar, no aprofitaré l'acte per carregar-me els polítics respecte a l'estat de Caral. Tot plegat ha arribat a una situació més encara en els moments que estem passant de difícil resolució per l'estat de deixadesa en què es troba des de fa tants i tants anys. Davant de tot això, penso que de cara també a les eleccions, les diferents formacions polítiques facin promeses per Caral valorant les possibilitats actuals i que no es valguin del nom de Caral per a tocar la sensibilitat com un simple recurs per a guanyar vots i que a l'hora de treballar a favor del santuari tinguen en compte que Caral, abans de ser unes vistes extraordinàries, unes habitacions i un menjador, Caral és una Mare de Déu.
L'alcalde de Berga, Juli Gendrau, va felicitar a Cortina i, tot pensant en la reunió mantinguda de la setmana passada per reactivar l'hostatgeria, va dir que ara és el moment de tocar de peus a terra, però de mirar endavant amb les idees posades en la reactivació del santuari, sigui quin sigui el resultat de les eleccions. Parlant tot, Sant Pere de Madrona també ja està arreglat. Si Déu vol, per Sant Pere es podrà visitar ja el que és Sant Pere de Madrona. Per tant, el que sí que ens falta és l'hostatgeria, que sí que falta doncs, tocar de peus a terra, i el que sí que falta doncs, entre tots els queraltins, entre tots els queraltins que hem governat i que ens pot tornar a tocar a governar, doncs, a treballar i lluitar perquè aquesta demanda que avui surt aquí doncs, sigui una realitat en un futur. L'acte també va comptar amb l'actuació de l'Orfeó Berguedà, que va interpretar l'himne de Caral per acabar l'acte, que es va allargar més d'una hora. Capelles de Caral és un llibre que fa un recorregut per la història de les 9 capelles de Caral construïdes entre els segles XVII i el XX. Sant Marc, Jacint, Jaume, Mare de Déu dels Dolors, Sant Antoni, Sagrada Família, Santa Cova de la Troballa, Sant Ignasi i Sant Joan. Es tracta d'esglésies que formen part del paisatge de la muntanya de Caral, totes i cadascuna d'elles amb una història diferent i originades a l'entorn del santuari per acompanyar l'oració, el repòs i l'aixopluc dels pelegrins que s'hi dirigeixen. El llibre es pot trobar a les llibreries de la ciutat. Divendres es va penjar a la xarxa internet els 5 cartells triats per anunciar les festes de Corpus de l'any 2011. El jurat va triar aquests 5, que sota el seu criteri són els que més s'ajusten a les bases del concurs i també per l'originalitat. El primer s'anomena Berga Tremola. El segon porta el títol de Fem Patum. El tercer es diu Visca la Patum. El quart candidat s'anomena Símbols que recorden. I l'últim, el cinquè, porta el nom de Nervi Patumaire. Tothom qui ho desitgi es pot acostar a l'oficina de turisme de Berga amb el seu DNI i votar per un dels 5. El més votat s'endurà el premi de 1.500 euros i l'honor d'anunciar les festes de Corpus de 2011. Així de plena es trobava dissabte a la tarda a la sala d'exposicions Cau d'Art del carrer Ciutat de Berga, on es presentava la 61a exposició col·lectiva de pintors berguedans Memorial Jacint Codina, que enguany ha rebut obres d'uns 80 pintors berguedans, alguns d'ells coneguts o molt coneguts, i d'altres de no tant. Tot i això, els entesos en aquest art van reconèixer que la gran majoria de les obres presentades han experimentat una pujada al respecte de la qualitat que es podia veure en altres edicions. És per aquest motiu que es fa indispensable anar a veure l'exposició, que estarà oberta fins al 15 de maig, en horaris de tarda els dies feiners i matí tarda els festius. L'acte d'obertura de l'exposició col·lectiva va comptar amb la presència de l'alcalde Juli Gendrau, regidors de l'equip de govern i també l'oposició, que no van faltar a la cita. També hi havia una àmplia representació d'artistes berguedans, la majoria pintors i pintores, que van compartir una estona observant les qualitats artístiques d'altres joves valors, deixebles, molts d'ells, dels pintors berguedans més reconeguts.